En Carles, ambientòleg, i en Toni, enginyer agrícola i ambiental, amb altres dos joves barcelonins, ultimen a casa d'un d'ells, director Iber, una aplicació divulgativa i comercial amb consells per fer el nostre dia a dia més sostenible mediambientalment. L'han posat en marxa aquest octubre. Bàsicament, nosaltres el que pensem és que el tema del mediament està ben vist entre la població. Potenciar que la gent prengui en consideració coses que fins ara, segurament, la gent pensa en medi ambient i pensa sempre en, en l'agricultura ecològica i en aquestes coses, però hem de tenir en compte que un llibre de segona mà és medi ambient, estalviem residus, roba per anadons, per exemple, molta gent que està acostumada a comprar roba per anadons en lloc de comprar-ne de segona mà. Els joves emprenedors enllesteixen la llista dels establiments que a la capital catalana, uns 300, ofereixen una cinquantena ben bé de productes ecològics, alimentació, ecomobilitat, productes de segona mà o fins i tot cosmètica natural. Realment, sí, creiem que hi ha una bona salut dels comerços ecològics a Barcelona i, de fet, ens trobem dia a dia en què ens surten de nous per un carrer on havíem passat i tornem a passar i n'hi ha una botiga nova. Vull dir, creiem que en els últims anys és un tema que la gent hi para atenció i mica en mica doncs, estan sorgint nous comerços. A l'apartat, per saber-ne més, entre d'altres, trobem informació sobre el paper. En aquest cas, per exemple, en surt a la ciutat de Barcelona, podem trobar establiments de compra-venda de llibres o de llibres de material reciclat. I aquesta és una de les dues impremtes ecològiques que existeix a Barcelona. Consta justament a l'aplicació. Aquí els joves recullen els cartells, és clar, en paper reciclat, on hi ha el codi QR perquè tothom qui ho vulgui ja es pugui descarregar l'aplicació. Un directori verd que també s'estén a Tarragona, Lleida, Girona i altres territoris de parla catalana al llarg d'aquesta tardor.